El teu viatge a la UPF comença aquí. Et donem la benvinguda a bord. Però abans d'embarcar-te, et queda un senzill pas per fer, la teva matrícula. Perquè et sigui fàcil, llegeix la informació a la web de matrícula i segueix-ne atentament les instruccions. Revisem què necessites abans de començar a matricular-te. Consulta a partir de quin dia has de fer la matrícula en línia. Si ja ha començat el termini, pots accedir a matricular-te des de la mateixa cita. Tingues a punt el titular i el número de compte al qual es farà el càrrec de l'import de la matrícula. Si us plau, posa especial atenció a les dates. Si no et matricules a temps, perdràs la teva plaça. T'ajudarem perquè tot surti bé. Primer, hauràs d'omplir la informació amb les teves dades. Segon, les assignatures que has de matricular. Tercer, la informació sobre el pagament. I quart, la confirmació de la matrícula. Per identificar-te, has de crear la teva contrasenya clicant «No saps o has oblidat la teva contrasenya». Introdueix el número de document d'identitat que vas fer servir per la preinscripció universitària, ja sigui el DNI, el NIE o un passaport. Llavors, rebràs un missatge a l'adreça de correu electrònic que vas indicar en el moment de fer la preinscripció, que et permetrà crear la teva contrasenya. Torna a la pàgina d'accés a la matrícula i introdueix el teu document d'identitat amb la contrasenya que acabes de crear. Clica a l'apartat Matrícula i clica novament a Matrícula. Hi trobaràs 4 apartats. Per passar de l'un a l'altre, has de clicar en el nom de cada apartat, que es troba a la part superior de la pantalla. Verifica si les teves dades són correctes i, si escau, modifica-les. El DNI, NIE o passaport, la data de naixement, el país de nacionalitat i el correu electrònic no són modificables en el moment de fer la matrícula. Si les vols modificar, quan hagis acabat la matriculació, has de sol·licitar-ho a través del formulari de modificació de dades personals i bancàries que trobaràs a la seu electrònica. Has verificat les dades? Pensa indicar el codi postal del lloc on vas néixer, llegir la informació sobre protecció de dades personals i acceptar-les per poder continuar. Si vols autoritzar la difusió de les teves dades personals per rebre informació de cursos, beques o d'altres avantatges, marca aquest camp. Apareixeran les assignatures i el grup que tens assignat. No podràs canviar de grup ni d'assignatures en aquest moment. Si escau, trobaràs la informació necessària a l'apartat Informació. Si gaudeixes d'algun tipus de bonificació i ho has informat en el moment de fer la preinscripció, apareixerà seleccionada aquesta opció. També la de becari condicional, si has sol·licitat la beca general. I si vols acollir-te al préstec Agaur, marca aquest camp. Pots fraccionar en 2 terminis el pagament. Recorda que l'import mínim per fraccionar-lo és de 450 euros. Finalment, dona un número de compte bancari. Si ets menor de 28 anys, apareixerà marcat per defecte el preu de l'assegurança obligatòria. I també pots fer aportacions voluntàries al fons d'ajuts per estudiants. Si tens algun dubte o vols més informació sobre algun d'aquests apartats, consulta la web de la matrícula. Un cop confirmada la matrícula, pots consultar l'imprès de matrícula. També el pots imprimir, descarregar o enviar-te'l per correu electrònic. Si vols comprovar que la teva matrícula ha quedat gravada, consulta el correu electrònic que hauràs rebut si has marcat l'opció de rebre la confirmació. També pots consultar-la entrant de nou a la secretaria virtual. Ens va molt bé que indiquis què t'ha semblat el procés de matriculació. Ens ajudarà a millorar. Enhorabona! Ja ho tens tot per començar el teu viatge a la UPF. I no oblidis consultar l'últim apartat de la web de matrícula on trobaràs com aconseguir el teu carnet UPF i com assistir a la benvinguda.